me la pongo con un dedo. Ponle pequeño. No, pon mucho que si no la tiro. Vale, dime una cita para acabar de mis argumentos. Por favor. No, una cita. Hola, bon dia. Som l'equip representant de l'Institut Lluís Companys, format per Sandra, Esther, Ainhoa, Víctor i jo, Joel. Ens ha tocat representar que estem a favor de que els diners donen la felicitat. Llavors, abans de començar, hauríem de definir què és la felicitat. Llavors, la felicitat és un estat d'ànim que varia segons les necessitats i les prioritats de les persones. Com va dir Aristòtil, ser feliç és autorealitzar-se, assolir les opinions pròpies d'un ésser humà. A més, és ser autosuficient, valer-se per si mateix sense dependre de res ni de ningú. També, ser feliç és experimentar plaer intel·lectual i físic i aconseguir evitar la manca d'aquestes dues. Una de les darreres aportacions al concepte de la felicitat ha estat el de l'anomenada psicologia positiva. Què vol dir aquest concepte? Doncs vol dir que tot allò que tu creguis que és positiu, que et farà feliç, et farà feliç. La felicitat és una suma d'emocions i activitats positives, ja que es produeix una identificació entre el sentiment de felicitat i el fet que causa. Les emocions positives estan lligades al passat, satisfacció, orgull, al present, plaer, absorció, al futur, esperança, optimisme i confiança. Poden estar lligades al cos, a la ment o a la societat. Llavors, això ens fa preguntar-nos què és el que ens fa realment ser feliços. Doncs, per exemple, a tu et farà feliç poder regalar-li alguna cosa a la teva parella, al teu amic, la teva amiga, la teva família, o comprar-te aquella tan estimada samarreta que havies vist de viatge.
comprar-te alguna cosa quan surts amb els teus amics, invitar-los a alguna cosa, etc. A més, els diners t'aporten una sensació de despreocupació i tranquil·litat, ja que si tens diners no hauràs de preocupar-te per arribar a fi de mes, pagar l'alquiler, l'hipoteca, el gas, l'aigua, etc. A més, t'aporta diversió, ja que amb els diners pots fer un sinfí d'activitats, com anar a parcs d'aventura, anar de viatge, com he dit abans, etc. A més, els diners són necessaris per al dia a dia, ja que sense diners el sentit de subsistència és nul, o sigui, pràcticament inexistent, ja que avui dia l'aliment, l'hogar, tot, la llar, és necessàriament, o sigui, només la pots aconseguir amb diners. A més, els diners t'aporten una seguretat, ja sigui contractar un segur, tenir la teva pròpia casa, tenir, com abans he dit, aquest sentit de subsistència. A més, els diners s'atreuen als humans. Als humans li agraden les coses belles. Un preciós xalet, roba elegant, joies meravelloses, tractaments de bellesa permanents i cotxes impressionants. Amb tot això, què vull dir? Que els diners a la societat actual són completament necessaris. Tu no pots viure sense diners. I si dius que sí, llavors el teu primer salari, per què no el tornes? Ho podeu tornar, si es pot viure sense diners. També m'agradaria dir que els diners són necessaris per estar en un estatus social òptim o, en el seu defecte, normal, per no ser marginat per la societat. Fins aquí m'agradaria finalitzar la meva argumentació. Gràcies. Bon dia, nosaltres som representants de l'Institut Celestí Bellera de Granollers. Som l'Alba González, Sara Romero, Joan Correa i jo, la Fàtima Staff. Nosaltres diem que els diners no porten la felicitat, perquè gairebé tots i cadascun de nosaltres ha pensat algun cop en el moment de la seva vida que en aquesta qüestió, si els diners porten o no la felicitat. I és que no. I per debatre d'una cosa ens hem de donar compte i saber la definició dels dos conceptes, a la felicitat i als diners. Nosaltres, a part de la formal, la del diccionari, hem posat la que nosaltres creiem personalment. Segons el diccionari, els diners és una unitat de moneda inferior al sistema carolingi que perdó fins a l'època moderna en el sistema que el deriva. I la felicitat és allò que ocasiona un estat anímic de plena satisfacció. Segons nosaltres i la gent del nostre voltant, els diners és un mètode immaterial que pots fer intercanvi per béns, la qual tu pots donar un bitllet o un euro per intercanviar per un mòbil o un cotxe o aliments o qualsevol altra cosa. I felicitat per nosaltres és la plena satisfacció, la qual es dona amb un somriure. Per nosaltres és la felicitat, no perquè tinguis molts diners ets feliç. I diuen que les persones... és cert que quan comprem un cotxe o un aparell electrònic ens posem contents. Els diners ens permeten comprar coses i aquestes coses sembla que ens fan feliços. Llavors, no sembla lògic pensar que els diners compren la felicitat? Si pensem això, és cert que quan comprem som feliços i quan no, no som feliços. Llavors estaríem parlant de quan, perquè hi ha més temps de no consum que de consum. I això passa perquè el nostre sou, la nostra renda té uns límits, i si nosaltres tenim uns desitjos que van més enllà dels diners que nosaltres rebem, de les nostres possibilitats, i no els podem satisfer, i arribarà un moment en què la nostra felicitat desapareixerà.
La felicitat no es compra, ni en efectiu, ni amb targeta, ni pagant amb terminis. La felicitat és una manera de ser, és una manera d'estar, tu i amb els teus éssers estimats. L'amor, la felicitat, la passió. A diferència dels diners, no es gasten. I si tu ets feliç, aquesta felicitat anirà creixent més i cada vegada més. A l'Àfrica, per exemple, les persones que viuen allà estan en extrema pobresa per culpa de persones riques que volen explotar la població, treure'n recursos materials, primaris, però són feliços perquè el que tenen és l'únic que coneixen. Els diners ens permeten comoditats, seguretats, bellesa, però tot això no es pot gaudir sense salut, sense afectes, sense amics, i això amb els diners no es paga. Llavors, els diners, el que tinguem tots els diners del món, el somriure, l'amor i l'amistat han de seguir fomentant la nostra vida. I si tenim un mal moment, no, tranquil·litat, perquè en aquesta vida tot problema té solució. En alguns casos la gent solament et vol per diners, és l'únic que els interessa. Per exemple, un amic del meu pare té una empresa i tenia molts amics i cada vegada estava ocupat amb un d'ells en un restaurant de luxe, en un hotel de 5 estrelles, però quan l'empresa va entrar en crisi, aquesta empresa ja no estava, ja va desaparèixer. I llavors es va donar compte dels 5 amics que tenia al costat, que el veien com a persona i no es fixaven en els seus diners. Per exemple, un més còmic, tots hem vist Los Simpsons. Los Simpsons, el propietari de la central nuclear, senyor Burns, té molts diners, però en canvi viu amargat i trist en una mansió perquè sap que explota els seus treballadors i fa malbé el seu medi ambient i no té ningú amb qui compartir les seves experiències de la vida. Les coses els pot pagar, però és que no pot compartir-les. Estudis. El dia 22 de febrer d'aquest any es va publicar un article en El Dinero en Imagen que afirma que les persones més materialistes són les més infelices. El 2007 els criteris de més felicitat estava en la posició de 36% la salut. Després venia l'amor amb un venia l'amor amb un 35% i després els diners amb un solament un 17%. Però clar, la crisi ja ha desbastat tot això i ara ja no importa tant. O sigui, els diners no importen. És que I l'ABC i la Vanguardia diuen que els països més pobres són els més feliços, els que gaudeixen de la situació actual. No pensen ni en el futur ni en el passat, viuen el present. Merci, gràcies. Bon dia. Nosaltres realment estem a favor de que els diners sí que donen la felicitat, perquè per poder subsistir els necessitem. Necessitem per trobar menjar. En la societat d'avui dia, tal com la formen, per a tot els necessitem els diners. Si tenim una malaltia, la necessitem per poder-nos curar, perquè puguin investigar en aquestes malalties, perquè puguin avançar. Si realment digueu que els diners no fan la felicitat, per què no els torneu? O sigui, vosaltres els teniu. Si podeu ser feliços realment sense aquests diners, per què els teniu? Podeu viure realment sense ells? Has dit que, per exemple, les investigacions et donen diners per curar-te una malaltia, però si no tens amics ni famílies, per què vols viure? Simplement és això. Però
Però és que tu, si no vius, realment mai podràs agafar aquests amics i aquest afecte. Però sí, vius, vale. Però per què vius? Perquè tens estimats persones al teu voltant. I si no tens l'amor a elles, és que per què? Per què vols curar-te la malaltia si no les tens? Però si la cures, tens aquesta oportunitat d'agafar aquest afecte i aquests amics i poder viure la vida. És que no tens que donar compte quan et ve una malaltia de les persones estimades. Et tens que donar compte des d'un principi, no des de que tens la malaltia. Bueno. Però has de viure per ser feliç, perquè si tu mors, ja no, tampoc ho és. O sigui, i fas patir, no sé. Has dit que els nens que estan a l'Àfrica, bueno, les persones que hi són a l'Àfrica, no són feliços. Com ho saps, això? O sigui, que sí que són feliços. Com ho saps, que no són feliços? He dit que són feliços perquè sí, estudis sí. Diversos, La Vanguardia o Ara.cat han demostrat això. Per exemple, han demostrat que són més feliços Nigèria que, per exemple, però, Estats Units o Alemanya. I realment pots ser feliç sabent que et moriràs en algun moment per falta de gana de cap de les moltes malalties que pots agafar allà? Per estudiar també es necessiten els diners, necessitem diners. Anar a la universitat no és gens, és molt car avui dia. Si no tenim aquests diners, no podem estudiar, no podrem viure en aquesta societat. I parleu de diners i afecte com si fossin termes no compatibles, això no és cert. Els diners es permeten unes necessitats vitals i eviten situacions que ens produeixen infelicitat. Sí. Has dit que com poden ser feliços sabent que moriran. No sé si ho sap, però tots acabem en un lloc anomenat tomba i tots morim. Ja, però ells pateixen, però pateixen més, perquè saben que el seu temps de vida és molt inferior al de nosaltres. Sí. Bueno, respecte a que això no ho saben, ja que viuen en un altre món on allà coneixen la seva felicitat amb les coses que tenen, aquí en el món capitalista els diners cobreixen les necessitats bàsiques, com estàs dient. Això no vol dir que sigui la felicitat, perquè és el bàsic, el que ha de tenir tothom. Però per això mateix, el que hem de... Nosaltres... Ara mateix ho hem de tenir una base de diners per poder els estudis, tenir una llar per poder estar, aliments. Si realment tot això no podem tenir, avui dia no podrem ser feliços, perquè ens han educat així des de petits. Llavors, realment no ho serem. Sí. Que torno al tema d'abans, però és que la gent que viu allà és feliç perquè des de petits, o sigui, no viuen en les mateixes condicions que nosaltres i no ens han ensenyat les coses que ens han ensenyat a nosaltres. Viuen en unes altres condicions, no saben el que passa realment al seu voltant i si moriran, moriran i ja està. Bueno, sí. Has dit que ens han educat així. Llavors, l'educació... que tu dius que la paguem, llavors és de baixa qualitat, no? No ens ha de fer feliç perquè aquesta educació no serveix a res. Ja, però avui dia sí que serveix. Avui dia sense estudis no arribes a cap lloc. Avui... Jope. És veritat, i aquestes persones que venen d'allà i arriben aquí i... veiessin tot el que tenim aquí, què farien elles? Vale. Doncs fins aquí els nostres contraarguments. Gràcies.
D'acord. Ara nosaltres procedirem a explicar, a compartir al final per què els diners no donen la felicitat. Haveu dit que amb els diners es poden regalar coses, o sigui, regalar objectes. Els objectes, la veritat, no és felicitat. Quan parlem de felicitat, parlem de sentiments. Els sentiments no es compren. Formen part de nosaltres mateixos. Estan allà, tinguem el nivell adquisitiu que tinguem. Després, en regalar coses es poden canviar per actes. En comptes de regalar un vestit, et puc regalar una abraçada. Segur que et sents més feliç. Seguidament, parlem de diversió o de viatges, etc. Que si comprar videojocs. Està demostrat una investigació que una persona que pot viatjar per arreu del món és feliç, no? Però és molt més feliç una persona, una família en general, que està estalviant diners per viatjar tota sola en un viatge. Abans heu esmentat que la felicitat no es compra, cert, però els diners ens permeten millorar àrees de la nostra vida. Per exemple, no és tan constant sensació d'incertesa per saber si arribareu a fi de mes. Això ens causa felicitat. No, els diners, la veritat, no causen la felicitat. Diguem-ne, són necessaris, sí, són necessaris per viure, això és innegable, però has dit que és per millorar la vida, o sigui, és per millorar la vida i no per haver de tenir les coses. Nosaltres quan parlem de diners parlem de material, parlem de que no som feliços i de sentiments. I per poder ser feliç no és necessari poder viure, perquè si aleshores no pots tenir diners i no pots estar viu, com pots ser feliç si no ets viu primer? La veritat és que es pot ser feliç sense tenir diners. La veritat, els diners són necessaris, però la felicitat està en un mateix. Ja com ha esmentat la meva companya, els països africans, que potser no tenen el mateix nivell de vida, simplement el que fan, en comptes de diners, fan un intercanvi de coses. No és necessari els diners. Com has comentat, a l'Àfrica utilitzen un altre mètode per fer intercanvi, no? Però aquí, a la nostra societat d'avui dia, nosaltres vivim, tu per realitzar qualsevol activitat que a tu t'agradi, com sigui viatjar, anar a un gimnàs, necessites diners. Llavors els diners són prescindibles per tu ser feliç i completar les activitats que a tu t'agradarien fer. Els diners són imprescindibles per unes necessitats bàsiques. El que dius tu de viatjar és prescindible, bàsicament perquè per ser feliç primer hem d'estar bé amb nosaltres mateixos. Després hem de tenir una bona vida social. El diner simplement és un mètode addicional. Parles de tenir una bona vida social, però una persona sense diners, marginada per la societat, que viu al carrer, tu creus que tindrà una bona vida social? Per què sense tenir diners ha d'estar marginat? A la societat en la que vivim avui dia, una persona sense diners no hi aporta res a la societat. Això és el que ens aporta el capitalisme. Llavors, com he dit, si no tens diners, acabaràs al carrer. Sí, però aquesta persona pot seguir sent feliç sense diners, o potser perquè no ha conegut una altra cosa. És una fal·làcia parlar dels pobres de l'Àfrica i de la seva vida feliç. Si ells poguessin triar, segurament triarien tenir coses que es compren amb diners, com per exemple hospitals, escoles, serveis que ells no tenen i nosaltres tenim. Ens estem basant en suposicions, hem de parlar de la realitat, i la realitat és aquesta, que hi ha persones que no necessàriament han de tenir diners i viuen bé i són feliços, simplement això. Però la realitat en la societat capitalista en la qual vivim és que necessitem diners per ser feliços, perquè si no ens trobem marginats, vulguem o no. Sí, tens raó, hem de ser feliços, però en cap moment has esmentat que els diners estiguin influenciats. Has dit que parlem en suposicions, però si parlem en exemples, jo tinc un amic que és de l'Àfrica Central i si li preguntes si li agradaria viure millor o com estava abans feliç en el seu pobre llar o ara mateix al nostre país, jo li he preguntat i m'ha dit al nostre país.
i inicialment perquè com pot, ara mateix pot aconseguir diners, pot arribar a aconseguir tot el que desitja. En això qui respondria? No, a veure, jo no t'ho nego, però bàsicament perquè aquí cobreix unes necessitats bàsiques. Quan tu m'estàs dient això, estàs parlant d'unes necessitats bàsiques que aquí tenim millorades, bàsicament. Però això no vol dir que per això hagi de ser més feliç, perquè en aquest debat tractem de que els diners és una part addicional, una part que pot ser prescindible per ser feliç. No us permeten més. I per acabar és això, o sigui, tu pots viure, els diners són necessaris, no t'ho negaré, però no per ser feliç. Simplement has d'estar envoltat de les persones aquelles que t'estimen, aquelles persones que et fan sentir bé. Només això. Nosaltres respetem la vostra opinió, podeu pensar el que voleu. Estem en un país lliure d'expressió i nosaltres us donem l'enhorabona, però nosaltres seguim el nostre fil de que els diners no donen la felicitat per diverses raons. Hi ha moltes raons que ens indiquen que els diners no donen la felicitat perquè directament és un bitllet, és un paper, és un tros de metall. Per exemple, si ara ve un extraterrestre aquí i li dones un bitllet, es queda igual. Pot agafar un paper de la taula i et dir això és igual que això, perquè els diners és el valor que li donem nosaltres. És el camí per l'intercanvi de béns, no és res. És, per exemple, si una persona, per exemple, un iPhone, vale. L'Alba vol un iPhone, però aquest iPhone es compra amb diners, però aquests diners no són res, és un tros de metall o un tros de paper, no res. Tom Cruise, per exemple, estava en una illa deserta amb 10 milions d'euros. Aquests 10 milions d'euros ahir en aquell lloc no podia ni anar a un hotel de 5 estrelles, ni menjar en un restaurant exclusiu, no podia fer completament res, perquè directament no hi havia ni una tenda, ni un centre comercial. L'únic que podia fer és encendre-li foc i escalfar-se, perquè una altra cosa no podia fer. I nosaltres pensem que no. Hi ha diversos estudis que indiquen que no. Per exemple, l'estudi que hem dit abans de que per ara i la Vanguardia en països com les Illes Fili, Nigèria, Cuba, Colòmbia, països de Sud-amèrica, no són els més rics del planeta i som feliços perquè és l'únic que coneixen, ells s'ho passen bé la vida, no pensen ni en el present ni en el futur, no pensen ni en el passat ni en el futur, pensen en el present. I si el que hem comentat abans, si tu vols que curin una malaltia perquè vols viure més, no? Vols viure més. Clar que sí, però si tu vols viure més és perquè hi ha alguna raó, hi ha algun ser estimat, el teu fill, el teu germà, el teu pare, la teva mare, hi ha moltes raons. I aquestes raons és la que et dona la felicitat per poder viure més. Perquè si no tens ningú per quedar-te en aquest planeta, per què? Per què? I tots acabarem morint, d'una forma o altra. Gràcies per escoltar i la vostra atenció. Merci. Nosaltres, en conclusió, podem dir que sense diners no pots fer res. Són necessaris sí o sí per sobreviure o per tenir la teva felicitat, ja que en aquesta societat són necessaris pels estudis, per disfrutar amb la família, per tenir tranquil·litat amb les factures facilitar la vida per tot. Dir que els diners no fan la felicitat acostuma a ser l'argument d'aquelles persones que no tenen els diners però els voldrien.
No conec cap persona rica que aspiri a ser pobre o endeutada. Si tanta felicitat donés la manca de diners, tots els rics voldrien ser pobres. A més, nosaltres no parlem del que són els diners, sinó de la seva funció i en aquesta societat serveixen per tot el que vulguem. Per tant, els diners sí que donen la felicitat. A més, els diners et donen la seguretat, et defensen, et permeten gaudir de la vida plenament, sense preocupar-te pel que passarà demà. Llavors, amb això, què volem dir? Que avui dia, a la societat a la que vivim, els diners són completament necessaris per subsistir, per viure l'avui i el demà, per tenir un futur, per poder estudiar, per poder treballar, per poder ser algú, per menjar, per tot. Llavors, fins aquí les conclusions. Gràcies.